Moltíssimes gràcies, Rafael, moltíssimes gràcies, Montserrat, Alicia, moltes gràcies a totes i tots per l'oportunitat d'estar avui compartint lliçons apreses i experiències en tota aquesta transició, tot aquest procés, diguem-ne, de formació i aprenentatge cap a la virtualitat. Així que la voluntat que tenia avui era de compartir-vos una mica la nostra experiència i posar l'èmfasi en aquest disseny d'experiències d'aprenentatge centrades en la persona, que crec que és l'element sobre el que ha de pivotar el disseny instruccional de les accions. Abans que res, aprofitar l'avinentesa per agrair i reconèixer a totes i tots els professionals de salut durant tot aquest temps heu estat i esteu treballant immersos en tota la situació de Covid i de pandèmia. Per tant, agrair-vos i reconèixer-us tot aquest esforç i alhora també a tots aquells docents, tots aquells formadors, mentors, tutors que d'alguna manera heu hagut de virar d'estratègies presencials cap a la no presencialitat, també reconèixer i agrair-vos tot aquest esforç continuat. Començava abans justament la Montserrat posant de relleu el moment en el que estem, que crec que és un moment justament en el que necessitem aprendre de tot el que estem vivint, en el que el coneixement és més que mai, diguem-ne, la solució i en la que segurament la formació és un instrument que ens ha de preparar, anticipar els reptes que esdevindran, especialment de canvi, de transformació, no només a l'àmbit docent, a l'àmbit formatiu, sinó en el conjunt del sector salut i social. Primer de tot, presentar molt breument qui és UCF. UCF és un instrument, és una iniciativa que va posar en marxa conjuntament la Unió Catalana d'Hospitals i el Consorci Hospitalari de Catalunya. Disposa d'un acord o d'una col·laboració molt estreta amb el Departament de Salut i amb l'Institut Català de la Salut i té un vincle, diguem-ne, amb prop de 100 organitzacions de salut de tota Catalunya i col·labora amb diferents col·legis professionals, universitats i societats científiques. Venim des de fa més de 10 anys ja treballant en àmbit de la no presencialitat, amb algunes experiències reeixides, però en tot cas, avui amb tota la humilitat el que volíem era compartir-vos el treball fet durant Covid, per exemple, elaborant videotutorials, materials interactius, treballant també a través de dispositius mòbils, utilitzant estratègies de gamificació, fent molta formació en directe a través d'aquestes estratègies, eines com pugui ser Zoom, Teams, etc., i integrant aquests, diguem-ne, canals i aquestes eines en processos d'aprenentatge molt més globals, com pugui ser tot el projecte que vàrem desenvolupar de detecció i prevenció de la violència masclista en l'àmbit de la salut. Però, com deia, més enllà que, evidentment, Covid ha multiplicat, diguem-ne, l'activitat online, el que volia avui era compartir-vos algunes de les lliçons apreses durant tot aquest viatge de transformació cap a la no presencialitat que fem i que d'alguna manera hem entès que això de la formació online i de la formació virtual va molt més enllà que de fer vídeos, va més enllà d'utilitzar eines com Zoom o Teams i va sobretot de disseny, de dissenyar aquestes experiències centrades en la persona per garantir i provocar aprenentatge. Algun dels errors que al llarg del temps hem vingut vivint en primera persona ha estat a vegades centrar-nos més en el contingut i no tant en el per què de l'acció formativa i en el per a què de l'acció formativa, que en el fons és aprofundir més en la pròpia necessitat. El per què seria la justificació, entendre molt bé què ens motiva a dur a terme aquella iniciativa. Hi ha una eina que us facilito aquí que és els 5 perquès, que d'alguna manera concatena perquès i ens permet arribar molt més a la raó de ser, a l'arrel del problema, com si fos l'espina de peix d'Ishikawa. El per a què seria el que esperem que succeeixi després de l'acció formativa, de fet ja sigui presencial o online, perquè això és el que ens ha de condicionar i ens ha d'ajudar a determinar quina és la metodologia o l'estratègia més adequada. No pot ser la mateixa si el que pretenem és només sensibilitzar la gent sobre una cosa o si el que pretenem és que dominin aquella mateixa cosa. Evidentment hem d'activar elements diferents. Per tant, aprofundir en el per què i en el per a què és absolutament fonamental. Un altre dels errors és centrar-nos més en el contingut i no tant potser en el participant. I justament el que volia era pivotar al voltant de la formació i de l'aprenentatge centrat en la persona. Aquí el que estem intentant és incorporar en el disseny aquest tipus d'eines que us apropava, com el mapa d'empatia, un dia a la feina o a la vida de la persona que ha de participar,
o una eina, un canvas, que d'alguna manera ens ajuda a contextualitzar el procés d'aprenentatge d'aquella persona. Empatitzar amb ella ens ha d'ajudar a fer dissenys formatius molt més adequats, molt més curosos i que tinguin present com explorarà i explotarà aquell aprenentatge des del seu entorn. Massa sovint, com deia, no l'hem tingut tan present i convindria. Igual que convindria, tenim molt present com viatjarà al llarg del procés d'aprenentatge, com serà la seva experiència, com interactuarà des del primer moment fins al darrer moment al llarg de l'activitat formativa. Massa sovint també nosaltres el que hem fet és pensar més en com ens centrem en el contingut, en el temari, i no tant en com viurà la persona la interacció amb els materials didàctics, la participació en diferents debats, la col·laboració a través de treballs amb els seus grups, la transferència d'accions cap al lloc de treball i algunes eines com la que us facilito, per exemple la de l'esquerra, que és una eina que es diu arcs d'aprenentatge, que d'alguna manera ens ajuden a dissenyar pensant molt bé com integrar tots aquests elements, doncs ens han d'ajudar a centrar i a corregir aquest error que també havien en algun moment desenvolupat. Un altre és tenir poc present com ha de ser el procés d'aprenentatge. Quin és el nivell adequat entre que sigui super mega interactiu, participatiu i també exigent, o alhora que sigui molt avorrit, que sigui molt passiu, que sigui molt reactiu. Però també en el grau de complexitat de l'aprenentatge, si estem treballant temes realment de molt d'aprofundiment o estem treballant temes molt més de caràcter superficial, molt més de, com dèiem abans, potser de sensibilització. Igual que, com assenyalava a la dreta, pensar més enllà de l'acció formativa. L'acció formativa no comença en el minut 1 que s'activa el Zoom, sinó que aquesta activitat, aquest Zoom, podrien haver passat moltes altres coses que d'entrada sensibilitzessin, estimulessin o ens permetessin com a docents recollir informació d'aquests participants, d'aquestes participants, i també després de l'acció formativa, és a dir, com podem des del disseny instruccional incorporar activitats que promoguin després de la part més formal d'aula, presencial o virtual en aquest cas, realment acompanyar les persones a consolidar aquests aprenentatges, aquests comportaments, aquests coneixements i afavorir aquesta transferència dels aprenentatges al lloc de treball. Igual que massa sovint, quan parlem de virtualitat, posem massa l'èmfasi en la tecnologia, amb les plataformes, amb les eines. Aquí faig referència a la publicació que cada any es fa sobre les eines més utilitzades en l'àmbit de la formació, en aquest cas el top 200, doncs massa sovint acabem posant per davant la tecnologia i no tant com la tecnologia està al servei de la metodologia i del propòsit formatiu i d'aprenentatge. Com podem, a partir del propòsit d'aprenentatge, realment incorporar i connectar les diferents eines que ens poden ajudar a facilitar que realment s'assoleixi aquell objectiu pretès. També hem comès molt sovint l'error de pensar que el que hem de fer virtualment és el mateix que fèiem online, és a dir, presencialment, disculpeu. Per tant, reproduïm de manera natural el que ja veníem fent i creiem que aquí hi ha un camp molt gran d'exploració i també d'explotació. Al final, l'entorn digital ens ha de permetre moltíssimes més coses de les que potser espai físic presencial ens donava. I per això el que estem intentant és ajudar a acompanyar a totes aquelles persones i agents del coneixement que hi ha a dins de les organitzacions de salut en aquests processos de com virar, com capgirar, diguem-ne, la presencialitat cap a l'online, però també com integrar l'element digital en lo presencial, perquè no es tracta d'acabar separant, diguem-ne, els dos entorns, els dos canals, sinó com connectar-los per treure-li encara més profit en clau d'aprenentatge. També estem ajudant o donant suport a tota aquella gent que d'alguna manera ha de treballar en entorns d'aprenentatge no presencials
per dur a terme processos de tutorització que no tant siguin reactius esperant, diguem-ne, preguntes o consultes dels participants, sinó que proactivament estigui animant, proposant, compartint, moderant, donant feedback, donat que la importància del feedback és extraordinàriament important per l'aprenentatge de les pròpies persones, no? I també, evidentment, dissenyant i donant forma a les activitats que d'alguna manera permetin aquest aprendre fent, que no només sigui, que també a vegades, un aprenentatge més de caràcter conceptual o de caràcter reflexiu. Igual que també estem acompanyant responsables de formació de tots els hospitals de Catalunya i d'organitzacions de salut en tot aquest procés que no és només el canvi de la presencialitat a l'online, sinó també és un canvi de concepció, de passar de l'element de formació a un context d'aprenentatge, un context més viu on l'aprenentatge, el coneixement es pot generar o es pot, diguem-ne, potenciar especialment des del lloc de treball, des del context professional. Per tant, intentant superar la barrera física o virtual de l'espai d'aula i apropar-nos molt més al context i al flux de treball de les persones. Aquí també intentem incidir molt en els comandaments clínics, líders clínics, caps de servei clínics, que d'alguna manera en els espais de treball naturals puguin promoure espais de reflexió, d'anàlisi, per tant, d'aprenentatge, que incorporin eines, recursos, estratègies que veritablement afavoreixin, d'alguna manera, aquest procés de formació contínua que justifica justament la jornada d'avui. I un darrer error que també sovint hem comès i que volia compartir és acabar creient que tot és, entre cometes, això de la formació online, només un passapantalles, en el sentit que acaben sent pantalles més o menys interactives en les que jo em relaciono o que acaben sent Zooms. Avui dia, realment, la tecnologia ens permet, per exemple, dur a terme simulacions online. Aquí els mostrava i els hi facilito un enllaç a una simulació online que estem desenvolupant amb un grup d'experts en Lean de Vall d'Hebron, justament per ser capaços de crear un entorn virtual que permeti experimentar, provar sobre com la innovació pot millorar els processos clínics i assistencials en una organització. Per tant, no és només que la formació m'ajudi a concebre, entendre, comprendre què és i com hauria de dur a terme aquesta innovació en processos, sinó que tingui un escenari i un entorn també online que em permeti practicar i a partir de la pràctica aprendre reflexionant a partir de l'impacte que la meva presa de decisions d'alguna manera generi en aquest entorn. En definitiva, i per anar acabant, jo crec que en el moment en el que estem de la formació tant presencial com virtual, perquè penso que seria perfectament aplicable, crec que ha d'haver un treball molt col·laboratiu entre els experts que sou totes i tots d'àmbit clínic, d'àmbit mèdic, d'àmbit assistencial, que sovint dueu a terme una activitat docent, amb altres persones, amb altres professionals que poden tenir una mirada més des del disseny instruccional, més des de l'element comunicatiu, també coneixedores i coneixedors de la tecnologia, de com la tecnologia pot aportar valor en clau d'aprenentatge, per acabar mesclant, com si fos una taula de mescles d'alguna manera a nivell musical, acabar mesclant aquells ingredients, aquells elements, aquells, diguem-ne, motors que veritablement puguin posar en marxa o puguin facilitar dissenyar experiències d'aprenentatge veritablement posant en el centre la persona i garantint que d'alguna manera aquest aprenentatge d'alguna manera es consolida. I aquest seria el viatge que d'alguna manera, el mapa, el full de ruta que sovint utilitzem a l'hora de dissenyar aquestes accions, que d'alguna manera parteixen d'aquest disseny molt profund sobre les necessitats, que en segon lloc construïm a partir de la necessitat un disseny formatiu que incorpori també com comprometem a l'alumne, com l'enganxem. En tercer lloc, aprofitant la tecnologia i en quart lloc, acompanyant a les persones veritablement en l'avaluació i en l'acompanyament al que seria la transferència en el propi lloc de treball, en aquest canvi de conductes, comportaments o d'hàbits. Res més, moltíssimes gràcies, disculpeu que ara m'he ennuegat i resto a la vostra disposició. Moltes gràcies.